I com cada 24 de juny, festa gran a un dels carrers més antics de la ciutat de Vinaròs, de la trama històrica del municipi, com és el carrer de Sant Joan. I en esta ocasió una mica més, ja que se va celebrar per part de dos Sant Joans que teníem al carrer. Per cert, una artèria amb tres entrades i sortides pel carrer Major, carrer del Socors i plaça de la Mera. Primer que res, les autoritats, a més de les reines i dames en les seues respectives corts d'honor, van fer cita per acompanyar els veïns del carrer de Sant Joan. Des d'allí, acompanyats per la colla dels tabaleters de Vinaròs, es va fer la processó fins a l'església arxiprestal. L'acte litúrgic va ser multitudinari. Moltíssima gent de Vinaròs se va apropar al voltant de l'església arxiprestal, on precisament tornava Sant Joan, en esta ocasió dos Sant Joans, després de la llum de les imatges. Val a dir que la imatge restaurada de Sant Joan, esta última, data del segle XIX, i una imatge restaurada per part de la Diputació de Castelló, degut al seu deteriorament, sobretot per les innumerables capes de pintura que amagaven la figura original i donaven un to molt més fosc. Per tant, multitudinària festa de Sant Joan, ahir pel matí a Vinaròs, i la curiositat és que dos imatges van entrar a l'església arxiprestal i van tornar a sortir, i això sí, un acte litúrgic que en esta ocasió va canviar la seva estampa. És el que està passant arreu de l'Estat, on les dones, políticament parlant, també estan agafant el seu protagonisme, donat que l'acte litúrgic per part de les autoritats va estar presidit per Maria Cano i Begoña López, del PSOE, i Maria Dolores Miralles, del PBI, amb la presència també, naturalment, del Partit Popular de Vinaròs en este acte litúrgic en honor a Sant Joan en una església arxiprestal de gom a gom. El passat dia 23, vespre de Sant Joan, Vinaròs va viure amb intensitat les jornades festives que continuen celebrant-se al municipi. En aquest sentit, hem de dir que a les 6 de la vesprada va arribar a les portes de l'Ajuntament vinarosenc la flama del Canigó. Va estar rebuda per les autoritats. Cal dir que Vinaròs rep la flama del Canigó des de l'any 1972, gràcies a la col·laboració que cada any una família la porta en vehicle des de Terres Franceses. Bastó Ibáñez a la pèrgola llegiran un conte del drac i ara tot seguit llegirem un poema i Joan Ortiz llegirà el manifest d'enguany. El poema és de Joan Margall i tracta precisament de la diada de Sant Joan. Diu així: ja les podeu fer ben altes les fogueres aquest any. Cal que brillin lluny i es vegin aquests focs de Sant Joan. Cal que es vegin de València, de Ponent i de Llevant. I en fareu també en la serra perquè es vegin més enllà. Que la terra està revolta,
sota el peu dels occitans i convé que se'n recordin de l'antiga germandat. Enguany s'escau el 50 aniversari del salt passant la lluminosa frontera portant la flama per damunt d'aquest límit imposat de l'absolutisme imperant ahir i avui encara que trenca i divideix Catalunya per una serralada com és la Pirinaica, que vertebra a banda i banda uns pobles que formen part d'un mateix país i nació. Els nostres focs de Sant Joan i la flama que l'encén, baixada del cim del Canigó, ja formen part del nostre costumari popular, així com de la nostra història col·lectiva, que tantes lliçons ens ha deixat des del seu inici fins a l'actual albada de la sobirania plena. Recordem tan sols que en períodes on els desitjos del poble foren reprimits a sang i foc, per real dret de conquista, l'expressió popular donada pels focs de Sant Joan un sentit de resistència que queda palès en aquest senzill clam de fa tres segles. Caramelles van darrere de 1700 i tan fadriners del que hi dictaven mai en la comptaren. Mal ponent des de Castella i de França mestral, els ossatges de la terra ja en fullen riu avall. No canteu pas més corrandes ni feu focs per Sant Joan, feu cremar a cera groga que en sol fer pels funerals. Tot poble té arrels fondes i la llavor de bona sembra mai fruneix. Per això els països catalans sempre han après un nou impuls de renaixença i que avui ha tornat amb força buscant un millor camí, amb voluntat i esperança, sota la llum de la flama del Canigó. Som-hi tots i fins sempre amunt! Allí mateix se van fer els parlaments de rigor i fins i tot al vell mig de la plaça parroquial, en una intensa calor, vam tindre actuacions de l'Associació Cultural Vall de Dimonis de Vinaròs, que se va significar la dansa de dansants, així el ball de cinta i bastoneig, ball típic de la ciutat que aquesta associació cultural ha recuperat. La muixaranga de Vinaròs també va donar bon ambient al voltant de la plaça parroquial, entre l'Ajuntament i l'Església Arxiprestal. La dolçaina i el tabal també va fer bon sentir en esta arribada de la flama del Canigó, que tot just la tenim a la ciutat de Vinaròs, com diem abans, des de l'any 1972.